hem vist una cosa que crec que era necessària, que era aquest tema dels bars de carretera. Trobo que és un projecte fantàstic i em fa rabieta no haver-lo fet jo. Saps? Aquestes coses de no les fes. Les idees són de tothom. L'important és executar-les. Això m'ho diu un amic meu que és un roba idees. Tu li dius alguna cosa i el tio ho fa. I li dius, tu ets un cabron. I et diu, no, jo executo. Tu només parles. Bueno, hòstia, doncs té raó. Però les coses s'han de fer. I escolta'm, i estàs amb aquest projecte de bars de carretera que tu vas cercant aquesta cuina i aquests esmorzars de forquilla que són tendència ara i benvinguda tendència, que hem vingut contaminats d'altres tendències. Hòstia, com l'aguacate. Com l'aguacate i aquestes torrades amb albocat i aquests branys i tot això, i tu estàs fent aquesta ruta pel país buscant aquests bars de carretera on es menja bé. Mira, jo al final estava una mica fart de que les xarxes només hi haguessin estrelles Michelin, restaurants a Barcelona... I posturé, i que maco tot i que mono tot. Bueno, i 60 pavos en amunt. I vaig dir, hòstia, està bé, hi ha de ser, hi ha de ser. Però tanta cuina catalana, collons, tenim molt territori per recórrer. I vaig liar amb un col·lega meu, que de fet, mira, tot va començar perquè fa 2 anys vam fer uns pilots d'un programa que es deia Els Gourmands, que érem 3 copresentadors per format YouTube, etc. I no vaig xutar. I llavors vaig dir, hòstia, Àlex, recuperem-ho i anem a conèixer la gastronomia de veritat. O sigui, perquè al final, qui dona de halar a la gent que volta pel territori dia a dia, que paga, no sé, 8 euros per un plat combinat o 15 per un menú? Això són... Qui sustenta l'oferta gastronòmica de Catalunya i d'Espanya? Són els bars de les cantonades. Total. No són els tíquets mitjos de 60 pavos. I feia ràbia que no hi hagués contingut, sinó, hòstia, que potser no se'n parlés tant. I a més em venia de gust arrencar un contingut 100% en català i un format llarg, que per mi era el repte també. Perquè al final és un format que neix per YouTube, que després es viralitza a TikTok i de més, però que la idea nostra és fer formats llargs, formats de 35, 40, 45 minuts, i que això tingui bona acollida, i n'està tenint molta. Llavors ens agrada, és un projecte molt xulo, que a més fem esmorzars per collons, perquè anem a gravar un dia, si som l'Ejército de Pancho Villa, si som el meu col·lega i jo. Llavors esmorzem perquè marxem al matí, visitem un productor i després anem a dinar. Llavors intentem que sigui un esmorzar arregladet, un productor que no hi hagi cap gran marca darrere, sinó que sigui algú que tingui un projecte ben parit, i després acabar amb un menú de cap de setmana. Però això està xulo, perquè nosaltres busquem aquesta informació. A nosaltres ens agrada aquesta informació, perquè els que ens agrada cuinar ja cuinem bé a casa. I el que dius tu, que t'emprenya molt que paguis de seguida 50-60 pavos, moltes vegades per no menjar gaire res. És a dir, jo no dic que no hi hagi de ser, l'altre, hi ha de ser, però sí que hem de visibilitzar... Jo crec, o l'objectiu d'aquest canal és visibilitzar... Jo dic, no és la gastronomia real, perquè no és que l'altre no ho sigui, però sí la gastronomia més del dia a dia per molta gent. Bueno, la que hem menjat sempre a casa, no? De fet, exacte, bueno, i que hi ha molta gent que no es pot permetre menús de famílies de 4, menús de tiquet mitjos de 60 euros. Que per ells anar un dia a menjar un menú de cap de setmana de 25 ja és un extra. Hòstia, doncs hi ha llocs que per 25 pavos jales de conya. Doncs ensenyem-los també. I tant. I segur que hi ha diferència també d'interior a més litoral, no? Segurament en quin sentit? De tipus de menjar, no? Aquests esmorzars que dius tu, segurament, no? A l'interior, que són com més consistents, no? Bueno, al final jo m'afarto tot arreu, Sí? Vagis on vagi, jo surto rodolant, no, avui menjaré poc, no sé què. Ara ja portem un tàper al cotxe, perquè, clar, ens passa de tot. Bueno, la gràcia és que una mica... I sí que hi ha plats que es repeteixen, per exemple, els callos, els trobes en molts llocs, la botifarra a la brasa, els trobes en molts llocs, després et surten coses sorprenents. Un dia vam esmorzar al Maresme, vam esmorzar peix a la planxa, o la també vam fotre, a prop de... Hòstia, on era allò? El Miguelón, que ara no em surt el nom, tio. A prop de Vacarisses, un catxop on va treure per esmorzar el tio, clar. Què diu? Em volia morir. No, cómete esto, jo, que no puc fotre un catxopo. Pues sí. Treu el tàper. Bueno, ens vam endur. I tant, la cultura del tàper als restaurants encara ens falta molt, ens fa molta vergonya. S'ha de demanar, home, s'ha de demanar. Sí. Igual que l'ampolla de vi, no? Que veus que et queda la meitat i dius, ai, no demano. Tu l'has pagat, no? L'has pagat, exacte. Hòstia, és com si vas comprar unes sabates i els cordons aquells de recanvi no els agafes, em fa vergonya, no? Collons, tu has pagat també, cap a casa, tu cap a casa. Està clar.